Nits de Circ estrena la seva segona edició aquest dimecres a Besalú, on s'hi faran les quatre primeres funcions. La propera setmana, del 16 al 24, serà a la Ciutadella de Roses. 24 artistes arribats de 8 països oferiran 8 atraccions d'alt nivell. Portem un reguitzell d'atraccions de primeríssim nivell, arribades doncs, de Vietnam, com les cintes aèries del Moment of Love, els patins acrobàtics del Duo Donner d'Hongria, l'equilibrista que protagonista el nostre cartell, que és el Krasimir Basov, un nou talent de Bulgària en els equilibris de bastons. Portem a la Trup Hasak de Kazakhstan amb dos números, el màstil doble i també les escales lliures amb equilibri. Clou l'espectacle, un número excepcional, la Roda de la Mort del Duo Navas d'Equador. Hi ha un còmic que ha estat 11 anys estrella del Moulin Rouge de París, que és de Catalunya, que és l'Eric Bou, i tot amb l'acompanyament musical en directe de la Paris Circus Orchestra sota la direcció de Pierre Pichot. Abans de l'estrena ja s'han venut prop de 9.000 entrades per a les 13 funcions programades. Hem arribat a fregar, encara no hi arribem, però les 9.000 entrades vol dir que abans d'aixecar el taló d'aquestes noves nits de circ, doncs ja hi haurà tants espectadors amb entrada com quan vàrem tancar a l'edició anterior. El Circ Sense Lona, sota les estrelles, té una capacitat per a 1.290 espectadors.